Totes les pràctiques que les empreses prenguin en l'accés al treball que discriminin a les dones o identitats dissidents, ja sigui per al fet de ser mares o per qualsevol altra característica vinculada al seu sexe o gènere, són discriminatòries i es poden denunciar. Totes aquestes pràctiques discriminatòries les podem distingir de dues maneres, discriminació directa o discriminació indirecta. De fet, la discriminació directa seria les pràctiques que els empresaris prenen per, de forma oberta, perjudicar a les dones en el seu accés a la feina, en la progressió en la seva carrera professional, en el salari que cobren i en qualsevol altra condició de la seva feina. Aquesta discriminació no només pot ser directa, sinó també pot ser indirecta, és a dir, qualsevol pràctica de l'empresari que, encara que no tingui una intencionalitat de discriminar les dones, però de facto ho faci, per exemple, acomiadar una dona quan s'ha quedat embarassada. Potser l'empresari no tenia la intenció d'acomiadar-la per aquest motiu, però només pel fet de fer-ho és una discriminació indirecta perquè està posant en perjudici un col·lectiu que mereix una especial protecció, que són les dones, en el moment d'exercir la seva maternitat. Cal tenir en compte que qualsevol represàlia de l'empresari per exercir una mesura de conciliació, per haver estat mare o pare, per exercir la paternitat o la maternitat, una reducció de jornada, una adaptació de jornada, inclús un permís per tenir cura de les criatures o els familiars dependents, són pràctiques, represàlies, que el que fan és, tornar a posar la càrrega de les responsabilitats familiars en les dones, paralitzant la seva carrera laboral. I dos, el que fan és desincentivar la corresponsabilitat dels homes en l'assumpció d'aquestes pràctiques. Cal tenir en compte quins mecanismes tenim com a treballadores per poder aturar aquestes pràctiques discriminatòries per part de l'empresa. Per exemple, en empreses de més de 50 treballadors és obligatori que l'empresa negociï un pla d'igualtat amb els treballadors i treballadores. Aquest pla d'igualtat s'ha de negociar o bé amb el comitè d'empresa o delegats de personal si n'hi ha, però si no n'hi ha, s'ha de constituir una comissió negociadora per poder negociar-lo amb l'empresa. És obligatori que existeixi el pla d'igualtat i que aquest pla d'igualtat sigui funcional, és a dir, que estableixi mesures reals per evitar les discriminacions tant retributives com de distribució de la feina, com inclús de distribució dels horaris i de les càrregues de treball a dins de l'empresa. I, evidentment, també per evitar qualsevol tipus d'assetjament per raó de sexe, gènere o d'assetjament sexual.